Malla ja disposa de nova àrea d'emergència de residus. Ha obert aquest mateix dilluns amb els primers usuaris que s'hi han apropat. Es tracta d'una àrea que podran fer servir 3 cops per setmana aquells habitatges que no tenen servei de recollida d'escombraries, de matèria orgànica o que hagin de dipositar només bolquers. En aquest sentit, des de la Regidoria de Medi Ambient de Malla i la Mancomunitat La Plana, recalquen que el sistema de recollida és el porta a porta i s'ha de respectar i que la nova àrea és per casos puntuals i justificats. Aquest matí s'acabaven de traslladar els contenidors de l'antiga àrea a la nova. S'hi podrà llançar matèria orgànica, reciclables i rebuig. A l'exterior hi ha els de vidre, oli, roba i càpsules de cafè. Està prohibit dipositar-hi voluminosos, restes vegetals, residus especials, ramaders o agrícoles. Per a poder-hi accedir, cal descarregar l'aplicació Comtainer i donar-se d'alta amb un nom d'usuari i contrasenya. Un cop iniciada la sessió, es pot obrir la porta des de l'aplicació i, un cop dins, seleccionar quins residus esteu dipositant. Has sentit un clec? I ara quan entres a dins...